Des de la Universitat d'Andorra i amb l'objectiu d'augmentar la cultura preventiva i la seguretat i salut en el treball, avui us presentem el Ramon Ribera Artau, que ens ajudarà a tenir cura de la nostra higiene postural en l'àmbit domèstic i laboral. En Ramon és fisioterapeuta, és màster en osteopatia, també és màster en teràpia manual del sistema neuromusculoesquelètic, és especialista en dolor crònic i neurodinàmica i, en definitiva, és fisioterapeuta i osteòpata. Ara passarem a que en Ramon ens presenti la seva proposta per ajudar-nos a tenir una millor higiene postural. Hola a tots, sóc el Ramon Ribera. Us presento la formació en salut i seguretat en el treball a la Universitat d'Andorra. La meva intenció és fer petites formacions, petites càpsules, petits vídeos, curts, en els que treballarem sobretot en el camp de la salut. Intentarem esbrinar-ne les bases, treballar curiositats, trencar algun mite i més o menys ampliar el vostre coneixement perquè en pugueu treure profit. Em presento. Soc el Ramon Ribera Artau, fisioterapeuta i osteòpata. Fa 4 anys que treballo aquí a Andorra, estic a un centre, CARE, Andorra la Vella, i és on faig la meva pràctica clínica. A part també soc docent i faig la meva part docent a l'Escola d'Osteopatia de Barcelona, on ajudo els alumnes a fer la part pràctica o la part clínica de la seva formació. La primera part de la formació, la primera càpsula, l'he anomenat dolor, postura i mites. Treballarem sobre aquests dos temes principals i els mites que generen al voltant, en el sentit de que el dolor és dels principals motius de consulta. Molta gent pateix dolor i segurament treballadors com tu, treballadors d'oficina, d'universitat o gent que treballa amb ordinador, és molt probable que el pateixis o que com a mínim vulguis prevenir-lo o erradicar-lo. Per tant, farem una primera part relacionada amb el dolor. Pel que fa a la postura, també és un altre motiu de consulta o algo que ens pregunteu habitualment a fisioterapeutes i osteòpates. Habitualment no sabeu quina és la millor postura per treballar o no sabeu si ho estic fent bé o si la meva postura està condicionant el meu dolor. Per tant, treballarem sobre la postura i aprendrem com millorar-ho o quines coses tenir en compte. I pel que fa als mites, m'agradaria desmentir certes concepcions socials o coses que estan arraigades en la nostra cultura i que no ens ajuden a treballar bé o a desenvolupar-nos bé pel que fa al dolor i a la postura. Sí? Bé, la idea és que amplis el teu coneixement en el sentit de que ampliant el teu coneixement podràs ampliar la teva salut. Bé, aquest seminari t'interessa si, com hem comentat, pateixes dolor muscular o articular o com a mínim vols prevenir-lo? Et preocupa la teva postura o no saps quina és la millor postura per treballar? Vols millorar la teva salut en general? O creus en mites de la salut? Per suposat no saps si creus en mites, però anem a intentar posar-hi llum i saber si creus o no. Anem a parlar del dolor, és la primera part d'aquesta càpsula. El dolor, com hem comentat abans, és un dels principals motius de consulta. Molta gent pateix dolor, en especial treballadors d'ordinador, treballadors d'oficina, patiu dolor habitualment. Llavors, comentar-vos que els dolors més habituals que es pateixen, o els més típics, són dolors cervicals, són dolors lumbars i són dolors a les extremitats superiors, mans, colzes, espatlles. Llavors, aquests dolors habitualment es produeixen perquè existeixen lesions per sobreús, és a dir, sempre treballes en la mateixa posició o sempre fas les mateixes accions, per tant, això farà que el sobreús de certes estructures provoqui lesions i acabi provocant-te dolor. Per al context en què vius aquesta lesió, és a dir, tu et fas mal a l'esquena quan estàs assegut molta estona i el que fas el dia següent és seure molta estona, per tant, sabem que el poder de recuperació d'aquestes lesions serà certament disminuït. Bé, una dada curiosa, comencem. Entre el 20 i el 60% de les persones que treballen amb ordinador pateixen dolor, per tant, és molt probable que tu, si mires el vídeo, pateixis dolor, com a mínim el vulguis erradicar segur, i és més comú en dones que en homes, amb una proporció 2-1. Això no és un mite, sinó que és realitat,
i està mediat per certes hormones que ens diferencien entre homes i dones i també per petites cèl·lules del sistema immunològic que detecten la percepció d'amenaça a nivell cerebral i seran més potents en dones que en homes. Bé, com a dada curiosa només. Bé, anem pels tipus de dolor. Existeixen diverses classificacions certament complexes a nivell de tipus de dolor, però per clarificar-ho podem dir que existeix un dolor de tipus traumàtic o que té un origen molt clar. Si em faig un tall al dit, em dono un cop o tinc un esguinç de turmell, aquest té un origen molt, molt clar. I després tenim un altre tipus de dolor, que és el més habitual, que és un dolor que no té un clar origen, és a dir, aquesta dona que està treballant no s'ha donat un cop contra la pantalla, sinó que és probable que li hagi aparegut un dolor de la nada. Llavors, és aquí on comencem a pensar en possibles causes o possibles mites relacionats, i és aquí on podem pensar si la cadira no és prou còmoda, si tinc la pantalla a una bona alçada, o si ha canviat el temps, o si és el matalàs que no l'he girat o és massa antic. Bé, però realment sabem què és el dolor? El dolor es defineix com una experiència sensitiva i emocional que elabora el cervell amb l'única intenció d'extreure o de fer reaccionar el cos i de portar un canvi de comportament o d'una reacció per tal d'evitar un perill, un dany o un risc, d'acord? El dolor té un clar objectiu, és a dir, si jo tinc una pedra a la sabata o toco un fogó amb la mà, l'única intenció del dolor és evitar-me que tingui més dany. Per tant, no ho hem de veure com algo simplista, sinó com algo elaborat i que ens ajuda, bàsicament. Bé, sabem realment d'on surt aquest dolor? Creus que el teu dolor surt del turmell, de l'espatlla, o bé surt del genoll o de les teves cervicals? O com hem parlat, és possible que el dolor surti del cervell? Hem explicat la definició i ja us he dit, el dolor surt del cervell i no pas del cos. Per tant, anem pel primer mite. Sí? Mite número 1, les articulacions, els músculs, la columna provoquen dolor. Bé, això és completament fals, realment, només les articulacions, els músculs, la columna o qualsevol part del cos, l'únic que envien són senyals d'estic massa estirat, estic massa comprimit, no m'arriba prou oxigen o fa temps que no em moc i això no em senta bé. Envien aquests missatges a nivell cerebral i el cervell, en funció de molts altres factors, decidirà si és el moment de sentir dolor o no. Anem a veure-ho més o menys clar amb un exemple, d'acord? Entenc que no es veu gaire bé i és una imatge més o menys estranya, però la pregunta és si creus que aquesta persona sent dolor i tens tres opcions. Segur que sí, no ho crec, és una rascadeta, o la més probable, això és una pizza, jo crec que per ara ens quedaríem amb aquesta, però anem a veure un palet més gran. Per suposat, és un noi que corre i té la cama certament oberta. Llavors, no ho sabem del tot, però està corrent, sembla que fuig d'algun perill, llavors no sembla que en aquest moment tingui molt, molt dolor almenys. Potser s'ho nota o no ho sabem. Llavors, anem a veure-ho tot. Bé, l'està perseguint un toro, està com en un encierro d'aquests típics. Llavors, no ho sabem perquè no li podem preguntar o no el coneixem, però és molt, molt probable que no pateixi gens de dolor o que tingui una mínima sensació en el sentit que està fugint d'un perill real i si tingués molt dolor o es desmaiés, segurament posaria en jaque o en joc la seva supervivència. En aquest sentit, és un cas de supervivència real. Si aquest noi fallés, podria tenir conseqüències greus. Però si ho veiem en algo més del nostre dia a dia, no us ha passat mai que portem una setmana de molta feina, molt estrès, correcció d'exàmens o moltes classes, insomni, i li podem sumar 15 problemes més a nivell familiar, social o personal, econòmic, i durant tota aquella setmana hem tingut comportaments que segurament ens haguessin pogut castigar, com no menjar bé o no dormir les hores suficients o estar molt plantat a la cadira, i és molt probable que durant aquella setmana pràcticament no haguem tingut problemes, però és molt, molt comú que un dissabte al matí jo m'aixequi i
amb la intenció o amb el sabent que he descansat i m'aparegui aquell dolor cervical horrible, un mal de cap de Déu o un dolor lumbar que no em deixa aixecar-me del llit, i és molt probable que no ho relacioni amb res que he fet aquell dissabte, sinó que segurament sigui l'acúmul de totes les coses que he fet durant la setmana o amb sort durant la setmana, segurament puc portar mesos així. Llavors, podem veure aquest noi que ara mateix no té dolor com l'estrès que portem durant la setmana. Aquesta és la pressió de la setmana que m'està perseguint, i realment quan aquest noi acaba i se'n va al bar és molt probable que li vinguin tots els dolors. Sí, llavors, més o menys quan estic dissabte al matí estic com aquest noi a la taverna. Bé, quin objectiu té el dolor? El consideres un enemic o bé un aliat? Jo crec que si tornem enrere, per suposat, el dolor per aquest noi és un aliat. És a dir, mentre t'està perseguint el toro o mentre et persegueix el jefe, no sentir dolor i poder tirar és un avantatge, realment, perquè et deixa treballar, et deixa fer les coses que has de fer. I un cop t'aixeques pel matí amb aquell mal de cap o amb aquell dolor horrible, és molt probable que el dolor també sigui un aliat, i si no et deixa anar al dinar que tenies tantes ganes o a la partida de pàdel, segurament t'està indicant que alguna cosa has de canviar per no anar a més o que no sigui més greu. S'entén bé? Ok. Bé, anem a per el mite número 2. Ja els intento anar fent veure abans, però aquest també és una mica típic. El dolor em fa la vida impossible. Realment, just al contrari, és a dir, el dolor el que et fa és la vida possible, i en aquell noi hem vist que no tenir-lo o tenir-lo li fa la vida possible, i a nosaltres també, en el fons. Al final, el dolor, evolutivament, si ho veiem, és com una aplicació, com una app de supervivència. És tan natural com la sensació de gana, set o desig sexual o ganes d'anar al lavabo. I ha evolucionat i ha conviscut amb nosaltres per, més que res, fer-nos sobreviure. Sense el dolor seria molt probable que ens esguincéssim un turmell o fiquéssim la mà en el fogó, no ens n'enteréssim i duréssim dos telediaris, en el fons. Per tant, té una importància evolutiva molt, molt potent. Ho parlarem en següents càpsules, però he col·locat aquesta imatge perquè, com veieu, cap dels altres mostra signes de dolor, que per suposat en tenien, però en la societat actual la nostra vida sempre ha anat molt, molt lligada al moviment. En parlarem en profunditat, eh? Però el moviment sempre ha estat associat a si he de buscar menjar, no he de buscar menjar, he de buscar refugi o coses d'aquest tipus. En la societat actual és molt probable que més fent teletreball pugui permetre'm no moure'm en tot el dia. Això no és el que els teus gens esperen. Els teus gens esperen que hi hagi cert grau de moviment. Llavors, s'encenen llums d'alarma, com poden ser el dolor, però com poden ser problemes digestius, mals de cap, poden ser insomnis o altres tipus de malalties modernes com diabetis, obesitat o Alzheimer, com a llums d'alarma que t'encenen des de la part genètica i et fan veure que alguna cosa no funciona bé o que alguna cosa has de canviar. Bé, parlarem de quins factors realment influencien la nostra percepció de dolor. És d'un estudi molt recent, del 2019, i l'he col·locat perquè van treure aquest diagrama, que per suposat no tinc intenció de que llegiu o esbrineu, perquè és molt, molt complex, però només perquè veieu la gran quantitat de factors que influenciaran la nostra percepció o no de dolor. És a dir, no només si tinc mala postura o no només si vaig nerviós influenciarà el dolor, sinó que hi haurà molts factors. Per posar-ho més o menys clar, per nombrar-ne alguns, tenim factors individuals com l'edat, el sexe o la genètica, són coses que no podem canviar. Tenim factors psicològics, com si el teu estat és més depressiu o és més alegre o és més ansiós, per suposat això modificarà la teva percepció de dolor. Coses biomecàniques més típiques com la meva postura, la meva forma física o si tinc algun dany o algun deteriorament articular. Un altre factor ben, ben interessant és la percepció d'amenaça, que serà algo clau. Si jo percebo com una amenaça, ja sigui una postura o una situació, serà molt més probable que això em produeixi dolor, i si no ho percebo com a amenaça, no, realment. Altres coses, com si tinc ferides, com el noi que hem vist, o si tinc patologies prèvies o problemes en un tendó, en un lligament, per suposat, està clar que influenciarà el dolor.
Hàbits de conducta o estil de vida, és a dir, si menjo bé, si faig esport, si em cuido, si tinc un bon son, per suposat que són factors molt, molt importants i en altres xerrades o en altres càpsules podem desenvolupar com funciona. Els factors de context, que va molt relacionat amb si tinc una percepció d'amenaça o no, és a dir, si és segur sentir dolor, si és aquell el moment precís, no ho sé si és segur sentir-lo en una reunió de màxima exigència o és més segur sentir-lo un diumenge, que no he de fer res, per tant, això també serà un condicionant. I els grans oblidats, i sempre últims, inclús aquí els posen els últims, els factors socials o els factors de treball, està molt estudiat que realment gent amb més contacte o més satisfacció social són molt menys candidats a sentir dolor, i gent amb aïllament social o, com es diu ara, síndrome de la caverna, teletreball, confinaments, és molt més fàcil que, sumant dos petites lesions, un estat una mica ansiós i que estiguis molt aïllat, sigui molt més fàcil que percebis dolor. Bé, com a resum d'aquesta primera part, coses senzilles, el dolor és una experiència complexa i individual, influenciada per desenes de factors, com hem pogut veure. L'expressa el cervell i no el cos, per tant, el cervell farà una tasca avaluativa de tot allò que hem vist i en funció de mil factors decidirà si sents dolor, en quin moment, de quin tipus i quan durarà. Per suposat és el teu aliat, ha evolucionat amb la nostra espècie i amb moltes d'altres durant molt de temps, per tant, l'hem d'aprofitar, realment hem de saber què ens indica i deixar-nos ajudar, entre cometes. I si el dolor et demana canvis, escolta'l, si t'has de fotre i no anar en aquell sopar tan maco que volies perquè has fet moltes coses per castigar-te durant la setmana, doncs hauràs d'escoltar-lo. Anem a parlar de la postura, la segona part d'aquesta primera càpsula. La postura. Moltes vegades quan veniu a la consulta em pregunteu si tinc bona postura, si tinc mala postura, si la meva postura és la que em causa el dolor, o no sé quina és la millor postura per treballar, o és que crec que el meu problema és postural. Si és així i creus que tens mala postura, anem a esbrinar-ne curiositats o saber de què es tracta. Realment, quins factors influencien la postura o què és la postura? La postura al final és només la manera que té el cos d'expressar-se o de combatre exigències de diferents tipus. És a dir, la postura estarà influenciada per la teva càrrega genètica i això és molt probable que ho puguis veure a casa teva o amb la teva família. Camines com el teu pare o tota la meva família té aquesta corba a l'esquena o hi ha famílies que són més geperuts o altres que van més rectes. Això no és modificable o és modificable en certs límits, en el sentit que la càrrega genètica tindrà un pes important. Hi ha factors com exigències internes. Per suposat, si tens algun tipus de lesió, algun tipus de problema intern, ja sigui mecànic, és a dir, tinc un problema a la cadera, per suposat, aniré més coix i això modificarà la meva postura, o si tens problemes digestius i la teva panxa està inflada, farà que et moguis diferent o que no puguis comprimir-te o estirar-te en diferents sentits. I en el cas de treballadors amb ordinador o parlant de les exigències externes que hi ha enfront a la postura, al final hi ha factors molt, molt importants, com poden ser la vista, és a dir, si tu tens bé la vista realment, és molt probable que puguis veure les coses des de més lluny o amb una postura més recta, però si tens pitjor la vista i treballes amb ordinador és molt més fàcil que t'hagis d'enganxar a la pantalla, o si penses realment si hi veus més d'un ull que de l'altre i només per anar pel carrer i veure el món que et rodeja hauràs de col·locar sens dubte l'ull que hi veu més endavant per veure i això provocarà modificacions en la postura. Igualment si sents pitjor d'una banda i l'altra, etc. Per tant, si veus que tens una postura determinada, no has d'associar que, hòstia, potser això és el problema, sinó que hi ha moltes coses que estan fent que el teu cos estigui en aquesta postura. És una cosa 100% involuntària, no és cap putada predeterminada, sinó que el teu cos ho està fent per algun motiu. Bé, anem per més mites, va, que sembla que estan bé. La meva postura no és correcta i per això sento dolor. Com hem parlat, la postura té molts factors darrere. Realment podem
debatre molt si la meva postura és correcta o no, però podem entendre que no hi ha postures correctes i no correctes, sinó que hi ha postures tant com persones i seran variables en funció del que em passi durant la vida. I per això sento dolor. Hi ha molts estudis que avalen realment que diferents postures no s'han d'associar amb diferents patologies, sinó que gent que té postures molt dolentes, i es fan estudis de gent que té postures molt dolentes, no reporten cap tipus de dolor, i gent que té postures aparentment ideals o socialment ideals és gent que potser té els pitjors dolors lumbars. És a dir, no és si tinc mala postura tinc dolor, sinó que és algo molt, molt individual. Com hem vist en l'apartat de dolor, és algo que estarà influenciat per moltes coses. Vinga. Anem a per més mites, va. Tinc massa corba a l'esquena, aquest m'agrada en especial, i per això em fa mal, o per això sento dolor. És algo molt típic i és algo, bueno, diria més en dones, però cada cop ho sento més a la consulta, que m'expliqueu que tinc, com que tinc lordosis, doncs tinc dolor lumbar, perquè tinc molta corba, o com diuen, no, que em passa la mà quan m'estiro, o em surt molt el cul. Moltíssims estudis també s'han fet de medicions biomecàniques de corbes lumbars i s'ha vist que tampoc, és a dir, hi ha una de les espècies o poblacions africanes que tenen la curvatura lumbar més pronunciada i habitualment són les que menys reporten dolor lumbar, inclús s'han anomenat com immunes al dolor lumbar i són els que tenen més corba inclús. Llavors, el problema amb la corba lumbar, i això és un altre tema, és que cada cop és més plana, cada cop passem més estona asseguts, tenim menys moviment, cada cop és més plana i això sí que es comença a associar amb més problemes degeneratius o més artrosis, coses d'aquest tipus. Bé, per tant, bueno, va, quina creus que és la millor postura per treballar? Ja sabem que no hi ha postures ni bones ni dolentes, però anem a fer un repàs, per suposat. La visió clàssica de l'ergonomia, al final són coses importants i no estic intentant treure-li valor ni molt menys. Seure amb una pantalla que estigui més o menys al teu nivell i que no la tinguis molt desplaçada a una banda, tenir els braços recolzats o tenir el teclat còmode, treballar amb un ordinador de taula i no amb un portàtil si fas teletreball, per exemple, tenir una cadira que sigui més o menys digna, que tingui certs recolzaments o que puguis estar còmode, és important i farà realment que puguis aguantar més en la mateixa posició. Però el problema és que si veiem la visió clàssica des d'un punt de vista actual, l'únic que s'ha fet des de l'ergonomia, entre cometes, és hipercomoditzar l'espai, és a dir, fer-te'l molt, molt còmode perquè puguis està molta estona quiet treballant i sent productiu. El que s'ha vist després és que realment aquí no està el problema i se'n deriva una altra mita. Seu recte o tindràs mal d'esquena, sí? Llavors, sí, per suposat que seure en una posició còmoda està bé, però no per seure més recte o menys recte tindràs mal d'esquena. Hem d'anar buscant més el problema, que sabem que hi ha molts factors que influenciaran si tindràs mal o no, però un dels problemes principals, per suposat, és el sedentarisme. Sí? Llavors, el problema resideix en que passem molta, molta estona quiets en la mateixa posició. Per tant, és igual si tens aquesta posició durant 8 hores com si tens aquesta posició durant 8 hores, les dues seran igualment perjudicials en el sentit que estaràs molt, molt quiet. El sedentarisme o la sedestació, l'estar assegut molta estona, i el sedentarisme implícit es relacionen fins amb 34 patologies o 34 problemes de salut més o menys greus, des de vasculars, trombosis o varius, problemes digestius com restrenyiment o bé diarrees o males digestions, problemes inclús neurodegeneratius com Alzheimer o Parkinson, i això ve molt derivat del que hem parlat abans en l'anterior vídeo, de que la vida està molt lligada al moviment i la sedestació i el sedentarisme és tot el contrari. Inclús es comença a avalar ja fa uns anys que es parla d'això, de que
la sedestació prolongada o estar assegut molta estona es pot començar a comparar amb els efectes nocius del tabaquisme. Inclús es diu que el sitting is the new smoking, en el sentit de que segurament tingui perills molt, molt similars. Per tant, és una cosa a prendre seriosament. Bé, parlant dels factors de risc, és un altre article del 2018 on parlen en específic, l'he tret, està en anglès, disculpeu, però l'he tret directament d'aquí perquè quedi més o menys clar, i són els factors de risc de patir dolor dels treballadors d'oficina. Si visualitzem l'ergonomia o la visió clàssica de l'ergonomia, ens quedaríem en el complex cadira-taula i en el disseny ordinador i l'equip que tinguis. Llavors, ens queda més de la meitat de factors a tenir en compte per intentar previndre tenir dolors. Hi ha coses tan importants com si tenim malalties prèvies, per suposat, serà algo interessant. Es dona molta, molta importància a l'estrès físic i mental, realment, si tenim molta pressió, si el jefe té molta més mala llet o no, serà un factor de risc, per suposat. Els hàbits personals, com hem comentat, a la part del dolor, si estàs en forma, si fas esport, si et mous, si et cuides en general, ho podem desenvolupar, però és un genèric per ara. I hi ha altres coses, el disseny que tu tinguis a nivell de si has de fer moltes tasques alhora o tens molta pressió per entregar certs tipus de treball, també es considera per ell sol un factor de risc per patir problemes dintre de l'oficina. Hi ha altres factors de risc que es comenten en l'article, que inclús a vegades es passen molt per alt, però tens molt més risc de tenir problemes de salut a la feina si no tens bona satisfacció econòmica o si no et sents recolzat a la feina i has d'amagar els teus sentiments a la feina per tenir una actitud de no passa nada, o inclús si tens por a perdre la feina. Són factors de risc perquè pateixis, no perquè perdis la feina, sinó perquè tinguis problemes de salut. Per tant, són coses interessants i no ens podem quedar amb seu recte o puja la pantalla 2 centímetres. Bé, punts claus referent a la postura. La teva no és ni millor ni pitjor, és la teva i vindrà gestionada per moltes, moltes coses. No és relacionable directament amb el teu dolor, com hem vist, si has vist el vídeo anterior, el dolor està gestionat per moltes coses, per tant, no pensis que per tenir la pantalla més amunt o més avall o perquè no t'han canviat la cadira patiràs dolor, sinó que pots fer moltes altres coses. I no existeix una postura correcta per treballar. Els professionals de la postura o la gent que estudia més diu que la millor postura per treballar és la següent, en el sentit de que et moguis, et desplacis i facis coses d'aquest tipus. El problema resideix en l'estàtica, en estar quiet i en el sedentarisme, no realment en si tens les cames creuades o no. I existeixen molts altres factors molt més importants com hem comentat ara. Anem a veure una part, un palet més pràctica o com podem solucionar aquestes coses. La pregunta és com resolem el problema, com deixem de fixar-nos en coses mínimes i comencem a ampliar de mires. Més o menys senzill, hi han solucions. Hem parlat dels mites. Al final, tot el marc teòric que he intentat desenvolupar en els 2 vídeos anteriors ja serveix perquè comencis a ampliar la teva ment una miqueta i perquè ampliïs el teu coneixement. Només ampliar el marc teòric és un principi per poder començar a resoldre el problema. Per tant, no creguis en mites, en el fons, hem intentat posar-li llum, així que només fan que debilitar-te o que mantinguis el focus en coses molt mínimes, així que endavant amb això. Referent a la postura, per suposat hem d'estar atents a la postura i té importància quina és la manera en què em col·loco, si estic còmode o no, però no podem tancar les mires, no podem ser rígids, no podem caure en mites. Per tant, si tu estàs treballant i creus que has de variar la teva postura perquè el cos t'ho demana, canvia-la, no hi ha problema. I un dels nostres grans aliats, ho podem desenvolupar molt més aquest tema, però és el moviment. Realment, el moviment, com hem explicat, està molt associat a la nostra espècie o a la natura en general. Per tant, els teus gens esperen que et moguis. Si no et mous, et castigaran, ja sigui en forma de dolor, en forma de mal de cap o en forma d'ansietat o problemes digestius. Per tant, anem a veure com incorporar moviment de manera més o menys pràctica en el teu dia a dia.
He mencionat dos articles que parlen de com gestionar-ho si treballes a l'oficina, si treballes des de casa, si ets professor com tu. I és una standing desk, no sé si ho coneixeu, és una taula que realment, com podeu veure aquí, és regulable, sí, i puc fer-la servir per treballar assegut o puc fer-la servir per treballar de peu. És molt maco i és molt xulo i segurament no és barato i segurament no és accessible per tothom, ni ho podem ficar en totes les oficines, ni ticap al menjador de casa, encara que és una bona idea. Tenim recursos, un palet més senzills, que pots posar sobre la teva taula, inclús ho he vist fer amb caixes de fruita o coses d'aquest tipus. La idea és, no sé quin dels dos és, però sí, és aquest segon que avala que treballar 30 minuts sentat i 30 minuts de peu augmenta en part la productivitat, redueix molt la fatiga i com a única estratègia es mostra eficaç per evitar dolors lumbars, dolors cervicals o dolors a les extremitats. Per tant, és una opció o quasi una obligació, jo diria, en el sentit, si et planxes 8 hores a la cadira, és segur que et farà mal alguna cosa. Potser no avui, si ets molt jove, potser no demà, però acabaràs passant pel tubo. Bé, una altra de les coses és, titulat així, snack on exercise, o que facis snacks d'exercici o petites dosis de moviment durant el teu dia a dia. Idealment cada 30 minuts, però si no ho fas mai i ho comences a fer un, dos cops al dia, ja tindrà molt valor. La idea és que agafis idees, és a dir, que no estiguis assegut a la cadira per tot. Si pots fer una trucada i pots caminar o pots sortir fora, doncs ja és algo de moviment que tens. Si pots aixecar-te cada 10 minuts i fer 4 o 5 estiraments o 4 cosetes que podem dissenyar en un vídeo posterior, serà molt, molt productiu per tu. Al final, si vols tenir la nevera plena, hauràs de fer la compra i si vols tenir les dents netes, te les hauràs de rentar. I si no vols tenir dolor derivat de la feina, t'hauràs de moure. No hi ha més, és obligació. El que passa que la societat ens permet, entre cometes, no fer-ho, perquè podem menjar i treballar i relacionar-nos sense penes moure'ns, però la genètica, el que portes per dintre, et castigarà tard o d'hora. Bé. Punts clau en aquest sentit, i per un resum de la primera càpsula, el dolor és complex, és multifactorial, és individual i és evolutiu, és a dir, evoluciona amb nosaltres i està per ajudar-te, així que escolta. Els mites, habitualment la ciència ha tret que són falsos, són debilitadors perquè et fan tenir el foc molt tancat en coses simplistes i van en contra de la natura, intenten que estiguis planxat o que et posis molt recte. La postura, per suposat, és involuntària, gestionada també per molts factors, és individual, és teva i només teva, com a molt semblant a la del teu pare. No existeix la postura ideal, així que no t'obsessionis, no caiguis en mites relacionats amb això i varia-la, tant i quan sigui necessari. I el teu gran aliat, el moviment, obligatori, és a dir, és l'única manera de fer-ho, obligar-se, ja et dic, la societat et permet no moure't, per tant, només pots que obligar-te i quan tinguis un feedback o una recompensa i et sentis millor, serà molt positiu i és probable que t'hi enganxis. És combinable, ho pots fer pel matí, per la tarda, pots fer petites dosis de moviment, pots fer trucades caminant, pots aparcar el cotxe més lluny i caminar aquells 10 minutets, pots acabar la teva jornada laboral sortint a caminar mitja horeta, pots anar a fer zumba, més igual, qualsevol cosa que sigui, moure's. I per suposat és natural i els teus gens t'ho demanen, així que serà ben important que ho facis. Si has arribat fins aquí i t'has menjat tots els altres vídeos assegut, és hora de fer una mica de pràctica de moviment. La idea és que dissenyem un petit pla on et regalaré 10 minuts de mobilitat en què treballarem més o menys tot el cos i ho pots posar on vulguis, et pots posar el vídeo o aprendre-ho i fer-ho pel matí abans de començar a treballar, quan tinguis la pausa abans de dinar o abans de la teva sortideta de caminar. Si ho fas 2-3 cops al dia, si ho fas 5 molt millor, però si ho fas 1-2-3 cops et començarà a portar certs beneficis. Bé, fem-ho ara i no després, així que som-hi. Bé, més o menys recte i movem el coll primer, és a dir, fem circumferències, una banda i l'altra. Bé, és possible que si has estat 8 hores mirant l'ordinador, això ja sigui prou intens per tu. Així que intenta buscar on tens més tensió i allarga't en aquella banda.
i no tinguis por, pots portar el cap enrere sempre i quan no sigui molt desagradable. També és un mite que no puguis portar el cap enrere. No tindria molta lògica que el cap t'ho deixés fer si fos perillós. Bé, i descanses. Movem espatlles, espatlles enrere, bé, més o menys ampli. Si sents soroll o fas croc-croc, jo sóc el primer en fer croc-croc, així que no hi ha problema. Bé. Molt bé. De cada moviment fem 5, 6, 8, fins a 10 repeticions, més o menys, però és lliure. Si em vols fer 25, tampoc hi ha problema. Bé, movem un braç. Bé, això és tot lo ampli que puguis. Si et molesta, pots fer el cercle més petit. Si vas molt bé, fes lo màxim gran. Si vas molt bé, mira't la mà en tot el recorregut i aprofites per moure el cap. Molt bé, anem amb l'altre braç. I el mateix, si et fa mal, fas el cercle més petit, que no sigui dolorós. Si vas molt bé, mira't la mà en el seu recorregut, fes-lo ampli, tot el que puguis. Ah, això és. Molt bé. Anem amb l'altre i anem endavant, el mateix. I posem una miqueta de ritme. Bé, si vas molt bé, et mires la mà i segueixes amb el tronc. Si et fa mal, fas cercle més petit i serà suficient. Bé, anem amb l'altre. Molt bé, posem especial carinyo a la zona de dalt del cos, que és la que ha estat més castigada durant la teva jornada laboral. Molt bé, afluixes braços. Movem colzes, fem cercles cap a fora amb els colzes. Si peten o fan soroll és més bo que dolent, en el fons. Estàs movent coses que porten molta estona quietes. Molt bé. Fem cercles cap a dintre. Molt bé. 8, 10 vegades. I movem les mans. Intentem moure canells, mans, dits. No sé si se sent, però a mi em peta tot. Intenta treballar bé els dits. Has estat molta estona amb el teclat, amb el ratolí. Bé, i ho fas en l'altre sentit també. Ah, això és. Bé, hem mogut una miqueta les mans, estira-les. Ah, això és. Molt bé, anem a treballar el teu tronc. Em poso de perfil perquè ho vegis. Poses les mans a davant, intentes portar l'esquena cap al teu darrere i els braços endavant, baixant el cap, tracciono i trec pit, al tornar, ah, això és. Molt bé. Molt bé, intenta portar ben bé la teva esquena enrere. Com si fessis xepa, no hi ha problema. Ah, això és. Molt bé, descansa, afluixa els braços, creua les mans per darrere, mateixa posició que les tenies davant, intenta obrir ben bé el pit. Ah, això és, mires el sostre i tracciones amb els braços cap al terra, sensació d'obrir el pit. Estira el teu coll també. Molt bé. Bé, agafa't les mans i puja amunt. Intentem traccionar cap al sostre, estirar-te un palet enrere. Això és, respira. I baixa braços. Bé, som-hi una altra vegada amunt. Fes-ho tantes vegades com vulguis o t'agradi. Pots explorar la tensió que tens a un costat o a l'altre. Això és...
Relaxa braços. Una més. Faig de perfil perquè ho veig i intenta estirar-te el que puguis, sense dolor. Ha de ser més o menys agradable. I tornes. Això és. Molt bé. Afluixes el cos, anem a la cintura, separes cames un palet i treballem la cintura. Cercles més o menys amplis, genolls més o menys estirats, que sigui més o menys còmode. No ho facis el tuntun, sinó que intenta explorar quina zona és més tensa, quina zona és més rígida, on trobes més tensió, si és a la part de davant, si és a la part de darrere, dreta, esquerra, i treballa alguna estona. Molt bé. Bé, i anem als teus genolls, porten molta estona quiets. Bé, i fem endavant i endarrere, fàcil, senzill. Suposo que no és dolorós, si ho és, fes-ho amb el mínim recorregut que sigui més o menys agradable. Si vas molt bé o és molt fàcil, fes cercles. Molt bé, una banda i l'altra. Molt bé. Bé. Anem a treballar el cos en general, doncs porto braços amunt i a poc vaig avall, intento buscar el terra. Doblego genolls, no hi ha problema, només vull moure'm. Vinga, jo faig 4 o 5 vegades. Obro braços amunt i avall. Molt bé. Molt bé. Anem bé? Molt bé, descansa un momentet. I anem a moure amb una mica més de ritme, d'acord? Intenta obrir i tancar els braços. Això és, amb més o menys ritme. Fantàstic. Vinga, amb una mica de força, intenta obrir, que corri l'aire. Molt bé. Fem-ho amunt i avall. Bé, si et fa mal, fes un carinyo. Molt bé. Perfecte. Descansa un momentet. Molt bé. Anem a fer unes sentadilles, d'acord? O sentadetes, en català. El que faig és porto el cul enrere i m'ajupo un palet. Si és suficient fins aquí, està bé. I faig unes quantes, més o menys ritme. Molt bé. Si vas molt bé, ajupa't un palet més i vés fins a baix. És una bona posició. Molt bé, pots obrir una cadera, depèn dels tejanos que portis, i l'altra. O estàs teletreballant i ho estàs fent en pijama. Molt bé. Descansa. I anem amunt. Bé, amb un palet més de ritme que abans, obro braços amunt i baixo a tocar el terra. Amb el ritme que puguis. Bé, descansa i anem a veure un palet per acabar el teu equilibri. Porto braços enrere i els porto amunt i em poso de puntetes. Això és. Bé, descansa per acabar. Anem a sacsejar una miqueta el cos, d'acord? El que faig són petits saltets i deixo anar el meu cos, sense vergonya. Això és. I afluixa tot el que puguis.
sacseja els braços i descansa. Bé, hem acabat la part de moviment, espero que ho hagis seguit amb mi i espero veure't aviat. Gràcies.